La Comissió Nacional dels Mercats i la Competència han multat a Repsol amb 20,5 milions d'euros per haver abusat de la seva posició dominant al mercat dels combustibles i li prohibeix participar en contractes públics. Què vol dir això, en paraules senzilles? Que mentre el preu dels carburants pujava arrel de la invasió russa d'Ucraïna, Repsol venia els combustibles més cars als seus competidors i més barat a les seves pròpies benzineres. Això atenta al dret de la competència. Una pràctica que no agrada gens a la CNMC. La xarxa per la sobirania energètica celebrem que el regulador marqui línies vermelles a les grans empreses fòssils. Ara bé, també creiem que aquesta sanció és insuficient. 20 milions i mig és només un 1% dels beneficis que va tenir Repsol el 2024 i difícilment tindrà un efecte dissuasiu. Sigui com sigui, aquest cas posa en evidència la concentració de poder en mans de grans empreses fòssils que poden influir en els preus i en el mercat. La solució no és només sancionar, sinó avançar cap a un model energètic més democràtic, transparent i al servei de la gent, i no dels beneficis de l'oligopoli fòssil.